El rei de la màgia existeix des del 1878. Va canviar diferents llocs, diferents ubicacions de Barcelona, i a la façana posa que està fundat el 1881. Hem de pensar que el rei de la màgia és la botiga de màgia més antiga del món que es coneix. Segurament n'hi van haver d'altres d'obertes en el seu mateix moment, o van ser contemporànies, però no hi ha cap registre, cap fotografia ni cap document escrit. Aleshores, aquesta botiga va molt bé per explicar la història de l'il·lusionisme a Barcelona i sobretot a Europa, també. De fet, la vam agafar per això, perquè no desaparegués, perquè per conservar-la i, a més, doncs, perquè tornés a créixer bé, en tota la seva plenitud. Jo la recordo de petit igual que com està ara. Evidentment, per dins hem canviat algunes estanteries i algunes caixes de lloc, però pràcticament intentem mantenir l'essència. Les vitrines que podem veure, doncs, són de l'època d'en Partagàs, que és qui va iniciar el negoci. Aquest mostrador que veiem, doncs, és de l'època de Bocelli. I després la cortina que veiem aquí, doncs, també és de l'època d'en Carles Bocelli, a l'any 32. Aquí podem trobar una mica de tot, des de llibres, manuals, jocs d'iniciació, jocs que impliquen manipulació, destresa, grans il·lusions, assessorament, consells, tot per qualsevol persona que desitgi o que vulgui o que necessiti practicar la màgia. Nosaltres vam agafar la botiga i vam pensar que un cop que estigués restaurada, doncs que calia impulsar un projecte cultural. I això ja ho tenim. Fa 5 anys vam obrir un nou local al carrer Junqueras, un local on s'hi fan espectacles, amb un teatre per 160 persones, i tenim també un museu, una sala d'exposicions, i a més, doncs, també una de les parts més importants, doncs, el que és l'Escola de Màgia. Hey, wake up. Barcelona és una ciutat amb molta afició a la màgia, i aquesta afició a la màgia ve donada, doncs, perquè aquesta botiga ha estat aquí durant tots aquests anys. Sempre ha sigut una botiga molt, molt de barri. Hi ha molts clients fixes, que molts venen o bé a reposar materials d'aquests que es fan malbé, o bé, doncs, a buscar alguna novetat, o que els hi fem alguna cosa especial per un espectacle que ells tenen pensat. Tenim taller propi i hem fet moltes coses per mags de tot el món. Vull dir que tot això forma part de darrere de les cortines i una mica dels secrets que tenim entre nosaltres i els nostres clients.